En este vídeo anem a parlar del vector camp elèctric i de la intensitat del camp elèctric. El camp elèctric és una regió de l'espai on en cadascun dels seus punts hi ha una força d'origen electrostàtic que actua sobre un cos carregat, originada per la presència d'una o diverses càrregues en aquesta regió. Es defineix la intensitat de camp elèctric en un punt com la força exercida sobre la unitat de càrrega positiva col·locada en eixe punt. Es pot calcular utilitzant la següent fórmula, en la que podem veure com el camp elèctric és igual a la força per unitat de càrrega, és a dir, a la constant de proporcionalitat elèctrica per la càrrega i dividida entre la distància al quadrat. La intensitat de camp elèctric és una magnitud vectorial. Estableix un vector per a cadascun dels punts de l'espai. El valor de la intensitat de camp és independent del valor de la càrrega de prova. Tots els punts que es troben a la mateixa distància de la càrrega central tindran el mateix valor. La intensitat del camp decreix molt ràpidament amb la distància. El sentit del vector camp elèctric depèn del signe de la càrrega. Segueix el principi de superposició. Línies de camp elèctric. El seu sentit és el del vector intensitat de camp, al que són tangents en cada punt. Són obertes. Ixen de les càrregues elèctriques positives, també anomenades fonts, i acaben en càrregues elèctriques negatives, anomenades embornals. No es poden tallar, perquè en cada punt el camp sols pot tindre un valor, direcció i sentit. Es representen més juntes quan el camp és més intens i més separades quan ho és menys. Si el camp és uniforme, les línies de camp són rectes paral·leles. Com a exemple del càlcul de la intensitat del camp elèctric, anem a realitzar aquesta qüestió Pau de juliol del 2017. L'enunciat diu: es situen sobre l'eix X dues càrregues positives Q, puntuals i idèntiques, separades una distància 2A, tal com es mostra en la figura. Calculeu l'expressió del vector camp elèctric en el punt P, situat en l'eix Y a una distància A de l'origen. Dibuixeu els vectors camp generats per cada càrrega i el total en el punt P. L'enunciat ve acompanyat per una imatge sobre la que podem realitzar la representació dels vectors. Segons la fórmula, la intensitat de camp elèctric es pot calcular com a la constant de Coulomb per la càrrega que produeix el camp i dividit entre la distància al quadrat des de la càrrega fins al punt on volem calcular el camp i multiplicat per el vector unitari. Sense fer cap càlcul, podem saber que el camp elèctric generat per la càrrega Q sub 1 serà de repulsió o cap a fora perquè es tracta d'una càrrega positiva i que tindrà la mateixa direcció i sentit que el vector R. Mentre que el camp generat per la càrrega 2 serà igual en mòdul al generat per la càrrega 1 en la direcció i el sentit del vector radi 2. Com que les dues càrregues són iguals i es troben a la mateixa distància però diferent sentit de l'eix, podem assumir que les components en l'eix X s'anul·laran i ens quedarà únicament la component en l'eix Y que se sumarà i que serà el camp elèctric total. Aleshores, per a calcular el camp elèctric total, el primer que hem de fer és calcular el vector direcció de cada càrrega. Per al camp E sub 1, el vector serà R1, que serà igual a P, que és 0 en X, A en Y, menys A, 0. I aleshores el vector serà A. El mòdul
d'aquest radi sub 1 serà igual a l'arrel de a al quadrat més a al quadrat, que serà igual a arrel de 2 a al quadrat, que serà igual a arrel de 2. I el vector unitari serà a dividit entre a arrel de 2, a dividit entre a arrel de 2, que serà igual a arrel de 2 dividit entre 2, arrel de 2 dividit entre 2. Per al camp E2, el vector R2 serà igual a 0, a menys a 0, menys a. El mòdul de R2 serà igual a arrel de 2 i el vector unitari serà igual a menys arrel de 2 dividit entre 2, arrel de 2 dividit entre 2. Ara utilitzem l'equació per al càlcul de la intensitat de camp elèctric, que és igual a la constant de Coulomb per la càrrega 1 dividit entre el radi 1 al quadrat, que serà 2a al quadrat, i multiplicat per el vector unitari arrel de 2 dividit entre 2, arrel de 2 dividit entre 2. La intensitat de camp elèctric produïda per la càrrega 2 serà la constant elèctrica multiplicat per la càrrega 2 i dividit per el radi 2 al quadrat, 2a al quadrat, i multiplicat per el vector unitari. I finalment hem de calcular el camp elèctric total, que serà igual al camp elèctric creat per la càrrega 1 més el camp elèctric creat per la càrrega 2, que serà igual a la constant per la càrrega 1 dividit per 2a al quadrat per arrel de 2 dividit entre 2 per arrel de 2 dividit entre 2, més la constant per la càrrega 2, que és igual a la càrrega 1 dividit entre 2a al quadrat per menys arrel de 2 dividit entre 2, arrel de 2 dividit entre 2. Aleshores, podem extraure factor comú la constant per la càrrega perquè són iguals dividit entre el radi al quadrat perquè són iguals. I el camp elèctric total seria igual a la constant per la càrrega dividit entre 2a al quadrat, que és el radi al quadrat, i multiplicat per arrel de 2 dividit entre 2 menys arrel de 2 dividit entre 2. I així arrel de 2 dividit entre 2 més arrel de 2 dividit entre 2. És a dir, que la component en x, com ja havíem dit al principi, serà 0. Aleshores, el vector camp elèctric total serà 0 per la constant elèctrica per la càrrega dividit entre 2a al quadrat per 2 arrel de 2 dividit entre 2. I este 2 i este 2 se'n poden anar i me queda 0 constant per la càrrega per arrel de 2 dividit entre 2a al quadrat, joules. I este és el valor del camp elèctric que m'estan demanant. Espero que us resulti útil. Adeu.